us demanem 5 minuts de paciència perquè ara hem de reprogramar tot el tema del YouTube, va? Mira, si de cas podem anar parlant amb la primera ponent, us la presento, és la Irene Lorente, que és llevadora, que treballa a l'Hospital Mutua de Terrassa i també és IBCLC, o sigui, vol dir consultora internacional de l'alletament matern. I ens pots explicar una mica què és el que feu a Mutua de Terrassa? De la teva aquesta consulta més dedicada a l'alletament matern que tens, mentre preparem tot per fer la teva ponència? I tant. Nosaltres el 2019 vam iniciar amb el comitè de lactància de l'Hospital de Mútua una consultoria de lactàncies complexes en el que hi ha un equip multidisciplinar, hi ha una pediatra, una cirurgiana pediàtrica, un ginecòleg, una logopeda i jo, en el que assessorem aquelles lactàncies que poden ser una miqueta més complexes. En un principi estem la cirurgiana pediàtrica i jo al costat, les consultes estan una al costat de l'altra, llavors assessorem lactàncies que potser siguin una mica més difícils, que hi hagi dolor, que hi hagi frenecs, per exemple, llavors les valorem juntament amb la cirurgiana si s'ha de fer una frenectomia, si s'ha de tallar el frenet en el cas del nadó, si necessitem el ginecòleg, un assessorament per part del ginecòleg amb un problema del pit o bé del nadó, doncs avisem també a la pediatra o a la logopeda que ens assessorin i valorem aquestes lactàncies que a vegades, malauradament, tenim algunes que costen una miqueta més d'arrencar o que hi ha algun tipus de problema. I funciona des de fa un any, ara farà, a principis d'any farà 2, i la veritat és que funciona molt bé perquè el fet que Mútua de Terrassa tingui la primària, o sigui, tot el que és els CAPs dintre de la mateixa xarxa Units a l'hospital fa que la comunicació sigui molt fluida i llavors des de les mateixes... Ara justament en aquest moment les llevadores, les infermeres pediàtriques ens ho envien directament, abans podien passar a través dels grups de lactància també i era un canal directe. Llavors, si elles veien alguna cosa que creien que necessitava una miqueta més de visita individualitzada i una miqueta més d'assessorament, ens passaven a nosaltres. Ara igualment, el que passa que ara amb això d'aquests grups de lactància no poden ser presencials, doncs ho hem de fer d'una altra manera, però igualment directe. Aquesta setmana també de la lactància a Mútua de Terrassa també esteu fent tota una sèrie d'activitats, no? Per celebrar-ho. Què esteu fent d'activitats? Doncs hem fet un concurs de fotografia que justament s'han presentat 36 fotos, si jo no recordo malament, i molt xules, la veritat és que ens ha sorprès, eren molt boniques. Després hem fet és una espècie com de... l'hem titulat Sabies què? Han sigut petites frases respecte a la lactància de diferents temes, des de fisiologia fins a història, fins a fets curiosos, tot respecte al tema de la lactància i llavors els han anat penjant. Aquest any també és una mica més complicat perquè quan tens un hospital que és obert a la gent, doncs el hall de l'hospital i dels CAPs era més visible. Aquest any, doncs això, el fet que no pogués entrar tanta gent potser no es podia fer tan visible, exactament, però s'han anat penjant perquè a la planta de maternitat, a sala de parts i als CAPs la gent pogués anar donant-se, doncs això, anar conscienciant d'alguna manera de petites anècdotes i de petites frases sobre lactància. I després hem muntat també, hi ha un curs online que ha creat el comitè de lactància per personal de Mútua i petites xerrades també pels professionals. Molt bé. Tot arreu s'han presentat moltes coses, no? Aquest any la veritat és que la Setmana Europea de la Lactància ha sigut potser ho ha facilitat el fet de fer moltes coses online, no? Que dona accés a molta gent. Sí. Comentar-vos, perquè molta gent ens pregunta, no? Que la Setmana Mundial de la Lactància és el mes d'agost, però a nivell d'Europa, com que es va veure que el mes d'agost és una època estival, no? Es va decidir que seria l'octubre. I per què l'octubre? Doncs perquè es va calcular de l'1 de gener
fins 41 setmanes, que un embaràs normal són unes 40 setmanes, doncs es va calcular que la data aproximadament que una dona hagués ja tingut el seu fill o la seva filla coincidiria amb aquest primer cap de setmana d'octubre i per això a Europa es celebra la setmana de l'alletament al mes d'octubre. Bé, doncs farem en Zoom perquè amb YouTube tenim bastants problemes avui i hi ha hagut un fallo tècnic, mira que no ens ha passat cap dia. Però res, donar-vos la benvinguda a tots i a totes els que esteu avui connectats amb nosaltres amb la Setmana de l'Alletament Matern 2020, que enguany l'Associació Catalana de Llevadores, amb la Direcció d'Atenció Primària de la Metropolitana Nord de l'ICS, hem organitzat i també juntament amb Mútua de Terrassa. Us presento a la ponent, com he fet abans, que és Irene Lorente, que és llevadora de l'Hospital Mútua de Terrassa i també és IBCLC, o sigui, consultora internacional d'alletament matern. Ella ens presentarà la importància de les primeres hores per l'alletament matern que sigui eficaç, quan vulguis. Moltes gràcies, Gemma. Benvinguts i benvingudes. Abans de començar, volia agrair a l'Associació Catalana de Llevadores d'haver-me donat l'oportunitat de poder fer aquesta presentació durant la Setmana Europea de la Lactància. Jo us explicaré una mica com encetarem aquesta sessió. Jo he titulat les primeres hores en la vida d'un nadó. Llavors explicaré que parlarem de com és, de la importància de les primeres hores en la vida del nadó per mantenir una bona lactància materna. Abans de tot, us explicaré una mica com van els nadons, com funcionen o com estan programats els nadons mamífers, el cadell humà, com és de diferent el cadell humà dels altres mamífers, la llet materna, com està dissenyada i després què succeeix durant aquestes dues primeres hores. I què podem fer perquè hi hagi un bon manteniment de la lactància materna a través de la presa al pit o de l'extracció precoç de calostre. Primer de tot, explicar-vos una mica que la llet de cada espècie de mamífers és específica pels seus cadells. Que cada mare, la llet de cada mamífera s'adapta a les necessitats de creixement i desenvolupament de la seva cria. O sigui, un vedell desenvolupa una musculatura molt forta, té un cos molt gran i un cervell molt petit. Llavors necessita tenir una llet que és molt rica en proteïnes per fer molta musculatura, d'acord? I passar moltes hores sense la seva mare. El nadó, el cadell humà, és un cadell que té un gran cervell i un cos molt petit. Llavors, el seu naixement és relativament immadur, el seu fetge, els seus ronyons, i, com us he dit, té un cervell molt gran perquè són molt intel·ligents. I llavors el que passa és que el seu cervell augmenta un 80% la seva mida al cap de 2 anys, amb la qual cosa aquesta llet materna, la llet del cadell humà, ha de ser molt baixa en proteïnes, sí, però molt rica en greixos per aquest desenvolupament cerebral òptim, perquè volem nens que siguin molt intel·ligents. Llavors, veieu, us he posat un quadre sobre diferents llets de diferents espècies de mamíferes perquè ens adonem de com són de diferents les llets. La llet humana té un greix d'un 4,2%, o sigui, no és massa greixosa comparat, per exemple, amb la de balena o amb la de foca. Les veieu aquí amb un 42 i un 49 perquè, clar, una balena i una foca viuen al mar, en un mar molt fred i necessiten molt de greix. En canvi, nosaltres no necessitem tanta. De proteïnes tampoc en necessitem tantes, però fixeu-vos a la lactosa. La lactosa té un 7%, molt més que no pas, fixeu-vos, la de balena o la de foca, perquè tenen unes altres necessitats. Llavors, les llets mamíferes estan dissenyades cadascuna per unes necessitats especials de cada espècie. La llet humana
no és igual sempre, tampoc. És un fruit que canvia la seva composició segons, per exemple, si és un bebè prematur, veieu el calostre, que són la llet de la primera llet, que és molt concentrada, doncs el cos la comença a preparar a partir de la setmana 24 de gestació, amb la qual cosa és completament diferent si neix un nen prematur que si neix un nen a terme. Llavors, perquè aquest calostre serà molt més concentrat en un nadó preterme. Llavors, canvia la seva composició segons l'edat del nadó, però també canvia segons la nutrició de la mare i segons el moment del dia. Per exemple, la llet de la nit és molt més relaxant perquè té un component completament diferent de la llet que produeix la mare al matí perquè fa que al nen li entri son. O sigui, el cos i la natura és tan sàvia que sap distingir la composició en cada moment per cobrir les necessitats del nadó i de cada edat del nadó. Llavors hem dit que el calostre es comença a sintetitzar a partir de la setmana 24 de gestació. Explicar-vos també, després en parlarem una miqueta més sobre això, que la prolactina és la que fa que després, un cop ha nascut, un cop després del part, hi hagi més, pugi la prolactina, baixi la progesterona, que són dues hormones, i que a partir de les 72 hores després del part es produeixi un altre canvi en la llet. Passa de ser calostre a la llet de transició perquè les necessitats del nadó canvien. Us he posat també una diapositiva perquè trobo que és molt important i que ens fem una miqueta la idea de quines són les necessitats d'aquest cadell humà, del nadó. Quan neix, fixeu-vos que en el primer dia la capacitat d'estómac del nadó és de 7 mil·lilitres. És molt poquet, és com una canica de petita. Llavors, les quantitats que ha de prendre no han de ser molt grans, però sí molt sovint. Parlarem d'això una miqueta més endavant. Fixeu-vos que a mesura que van passant els dies, si ho veieu aquí, les seves capacitats, o sigui, el volum que necessita és una miqueta més gran i els volums que es produeixen en el pit de la mare també augmenten. Anem a parlar una miqueta de què és el calostre. El calostre és com si fos llet condensada. Heu vist que només en el primer dia només necessitem 7 mil·lilitres, doncs és això, és com una llet molt, molt concentrada, com la llet condensada nostra. Llavors, el que fa és que té una major... O sigui, els primers dies el nadó té una major necessitat de protecció immune, d'acord? Per què? Perquè el seu necessita, com que som immadurs al néixer, necessitem una protecció i llavors aquest calostre té unes propietats immunes enormes. El calostre, una propietat que té molt important és que és laxant. Llavors, ajuda a evacuar tot el meconi ràpidament per així evitar el risc d'icterícia i degut a l'absorció de la bilirrubina. A mesura que les immunoglobulines disminueixen, llavors és quan comença a instaurar-se la llei de transició, que seria el que nosaltres entenem per la pujada de la llet, que apareix entre les 48 i les 72 hores. Explicat una miqueta com funcionen el calostre, com és d'especial la llet materna, us explicaré què passa durant aquestes primeres hores. Jo he posat les dues primeres hores, però podrien ser la primera hora i mitja o les primeres 7 hores i 3/4. El que passa quan el nadó acaba de néixer i el posem a sobre de la mare, el pell en pell, el fet de tocar, d'estar a sobre de la seva mare, l'estabilitza físicament. Això vol dir que ell regula la temperatura, la freqüència cardíaca, la freqüència respiratòria. A més, presenta un comportament espontani, com tots els cadells mamífers, presenta un comportament espontani cap a l'alletament. O sigui, ell, ara posarem un vídeo, us explicaré, veureu com el bebè va fent moviments perquè instintivament necessita acostar-se i necessita, per la seva supervivència,
agafar-se al pit de la mare. Però el més important de tot això, d'aquests primers moments, és que amb aquests moviments, amb aquest comportament espontani que ell té, el que fa és programar el cos de la mare. Amb la succió, el nadó el que està fent és, amb la succió i el buidar del pit, el que fa és que posa en marxa l'engranatge de la supervivència de l'espècie. El que fa és programar el cos de la mare i que el cos de la mare respon al comportament del nadó amb un augment de segregació d'oxitocina i prolactina. Segur que tots heu sentit parlar de l'oxitocina i de la prolactina, però el que fa l'oxitocina i la prolactina és envair el cervell de la mare, llavors el que fan és crea una resposta vers el seu nadó. Necessita olorar-lo, necessita acariciar-lo, té una sensació, a més, per tota aquesta oxitocina que segrega i que és com un tsunami a dins del seu cervell, el que fa és crear una necessitat vers el seu nadó que, a més, el que fa és que tingui una segregació de la llet materna. No només, nosaltres sempre hem sentit parlar de l'oxitocina i de la prolactina, però hi ha neurotransmissors, hi ha la insulina també, que forma part, hi ha altres hormones, que formen part també d'aquest còctel. Us volia ensenyar un vídeo en el que veurem, el que voldria que veiéssiu és aquest bebè està pell amb pell, veureu com ell va fent uns moviments vers el pit de la seva mare, mireu la resposta de la mare vers el nadó, veureu que és un moment molt tranquil, necessiten temps, tot i que nosaltres haguem posat 2 hores amb aquesta xerrada, pot ser més estona. A vegades els bebès, ells no regeixen per un rellotge. Pot ser que no siguin 2 hores, siguin 2 hores i mitja, o potser en el primer moment ho fa directament. El més important és que ho facin, que ells dos tinguin aquest temps de tranquil·litat, que la mare i el nadó tinguin aquest temps. As many babies do, Cameron has had a short rest after his birth. But the skin-to-skin contact with Angela has triggered his instinct to feed. He's going to start moving himself. He'll have a wee crawl. Yeah, he's beginning to waken up. He's a textbook for feeding as well. He sniffs and licks Angela's breast, and it's not long before he's happily attached and feeding away. That's fantastic. See a nice big deep sucks he's having now. You can see him using his jaw and his tongue. And his cheeks get nice and fat when he sucks. He has wee pauses and then away he goes again. Can you see how he's nice and turned in towards you? And he's in nice and close. And really, to get him to attach well, the trick is just put him in the right position. You put the baby in the right position, he'll attach perfectly. Absolutely great. Heu vist com el pell a pell ha fet que el nadó, a poc, vagi cap a la seva mare, el fet que anés llapant, que anés donant copets contra el pit de la seva mare, fa justament això que us estava explicant. Programa el cos de la seva mare i la ment, el cervell, amb tot aquest tsunami d'oxitocina i de prolactina, que fa que hi hagi un pic enorme de receptors de prolactina, que és aquesta hormona que farà que hi hagi molta llet més endavant, que és la que passa la comanda. És com si el bebè fent això passés una comanda al cervell per dir-li que ens hem de posar a treballar. Llavors, amb aquesta sortida precoç, amb aquest primer pell amb pell, amb aquesta succió de les primeres hores, el que tenim és que quan més succió hi ha, quan més sortida precoç del calostre hi ha i quan més freqüent i més eficaç és, més llet tindrem. I això és el quid de la qüestió. I aquí és on voldria fer-vos palesa del més important. Poden haver altres problemes. Necessitem que hi hagi un bon teixit glandular, necessitarem altres coses. Però el més important, perquè hi hagi una bona estimulació, perquè hi hagi una bona producció més endavant o durant tota la lactància, és que hi hagi una sortida precoç, freqüent i eficaç de la llet. Important. Precoç, freqüent i eficaç. Si tenim una sortida precoç, des del primer moment que es pot,
freqüent, sovint i eficaç amb un nadó que s'agafa al pit, llavors tindrem molta llet. Els primers dies, els segons, durant tota la lactància, sempre quan sigui precoç, freqüent i eficaç. Us he explicat una mica com funciona, què és el que fa el nadó quan neix, què és el que fa la mare, però no ens hem de veure com un nadó i una mare, sinó que ens hem de veure sempre, sempre com un tot. La mare sense el nadó sense la mare, no, això és un ball a dos. La lactància has de tenir a dos, ha d'haver una díada, el que anomenem la díada. Fixeu-vos en aquesta foto, a mi m'agrada molt, l'he posat perquè l'altra era idíl·lica, és una mamà amb un bebè sa, però fixeu-vos en aquesta mare. Aquesta mare té un nadó que segurament està a neonats, ha estat intubat. Potser no ha pogut passar aquesta primera hora ni aquesta segona hora amb ella, però fixeu-vos, aquesta mare té una cara de felicitat, té una cara d'oxitocina tremenda, perquè tota ella està plena d'amor i plena d'oxitocina. Segurament amb aquesta noia, el fet d'haver fet el pell en pell i posar-se el seu fill aquí, la pot ajudar a tenir. Llavors, l'objectiu d'aquestes primeres hores, l'objectiu d'aquestes hores, d'aquestes primeres, jo he posat 2 hores, però torno a dir d'aquestes primeres hores en la vida del nadó i en les primeres hores d'aquesta dona com a mare, és la sortida precoç del calostre. I això és el més important. Tornem una miqueta enrere al que us he explicat de la sortida precoç, freqüent i eficaç. Aquesta és el quid de la qüestió. Llavors, aquesta sortida precoç de calostre, com ho fem? Doncs, com heu vist al vídeo d'abans, pell en pell, immediatament o el més aviat possible. Pell en pell, que s'olorin tant la mare com el nadó, justament perquè hi hagi tota aquesta explosió dins del cervell de la mare i dins del cervell del nadó de l'oxitocina, de la prolactina, perquè es programin l'un a l'altre, perquè, com ja us he dit, un no funciona sense l'altre. El nadó, el fet de respondre, de treure tota la llet, el que fa és que estimula el cervell de la mare, però al mateix temps està estimulant-se ell mateix a anar demanant, el que seria això, freqüent, amb aquesta sortida precoç, amb aquest primer pell en pell, el que ell mateix es programa per demanar sovint, quantes més vegades millor, sense restriccions. Necessitem, us en recordeu de les primeres diapositives on hem dit que la llet materna té molt poques proteïnes però molts sucres i la primera llet és com llet condensada però la necessitem sovint. Si posem aquest bebè freqüent al pit i d'una manera eficaç, amb una presa tranquil·la, sense forçar, a poc, respectant els temps tant del bebè com de la mare, tindrem una bona producció. Llavors, en aquest vídeo que veureu ara mateix, us aparo un moment perquè voldria que veiéssiu com està el nadó. El nadó està al pit d'una manera tranquil·la, sense presses, no està forçat, té una posició còmoda. Fixeu-vos després amb la respiració, amb la succió i amb la deglució. El posaré primer i després l'aniré aturant perquè veiem. I una altra cosa que també és important i que ens fa pensar en una presa eficaç és que no hi hagi dolor. És la mare la que ens anirà dient això. Poso primer el vídeo i després us el tornaré a passar parant-lo. Veieu aquí el bebè que està tranquil, que va fent, té la mà ben posadeta al pit, va parant de tant en tant, però no té pas pressa. I després, al cap d'una miqueta, tornarà a començar. Veieu ara com va això de mandíbula? Perquè està succionant i deglutint. Ells estan programats per fer això. És important que veiem des del primer dia les succions. Potser no tan clares com en aquest nadó, però que siguin eficaç. On el nadó està al pit tranquil i veiem com respiren, succionen i degluteixen.
Veieu aquí, sobretot aquí amb la mandíbula, com va pujant i baixant, pujant i baixant. Hem vist llavors que precoç el més aviat possible, freqüent, i això seria eficaç. Tenint això, aconseguirem una bona producció de llet. Fa unes diapositives enrere us he passat un nadó que estava bé, que era sa, que fa pell en pell des del primer moment amb la seva mare, que s'agafa el pit espontàniament. Però què passa amb aquells nadons que són prematurs o que tenen algun tipus de problema al néixer, que se'ls han d'endur a la incubadora, a neonats, que no poden fer aquest primer pell en pell en els primers moments? Doncs la premissa és la mateixa. Tan aviat com sigui possible, farem el pell en pell, però ja des del primer moment, de manera precoç, iniciarem l'extracció. Ara us explicaré com funciona l'extracció manual del calostre. Tornem precoç. El més aviat possible podem començar a extreure aquest calostre d'una manera, utilitzant una bona tècnica, una tècnica correcta per fer una extracció eficaç del calostre. I a més, tantes vegades com sigui possible, encara que el nadó no estigui amb nosaltres, encara que el nadó estigui neonats, tan aviat com sigui possible i tantes vegades com puguem. Si la mare a vegades no pot perquè ha estat greu o té... tan aviat com sigui i tantes vegades com sigui possible. Tornem al mateix. Precoç, eficaç i freqüent. En aquest vídeo veurem com és una extracció manual del calostre. L'extracció manual del calostre s'inicia amb un massatge suau del pit, en les que al principi veureu que no surt res. Els hem d'explicar a les mares sempre dins un context de tranquil·litat, explicant-los bé com les primeres vegades potser no surt res i hem de fer massatge durant una estoneta amb tranquil·litat. A vegades, si per exemple la mare té el nadó a neonats perquè està ingressat, doncs la mare pot tenir, per ajudar-la, el seu cervell a estar en el mode lactància, doncs mirar les fotos del seu bebè, olorar la seva robeta, potser fer-ho al seu costat de la incubadora si és que està ingressat, per ajudar-la a estimular aquesta extracció. Llavors ara veureu la tècnica i després el que és més important és la recol·lecció, perquè tot aquest calostre que surt ja des de les primeres vegades el puguem guardar, per poquet que sigui, per aquestes primeres gotetes, després li puguem donar al nadó, que les aprofitarà moltíssim. Recordeu-vos del que he explicat al principi, de com és important el calostre i de totes les qualitats que té. M'he trucat amb una de les xerrades anteriors, han explicat també totes les qualitats del calostre. It is very simple to learn and teach hand expression. In the first couple of days, the average size of a good breastfeeding for a term baby is only a teaspoon. So all we expect to express each session is a few drops to a teaspoon. Això és important, fixeu-vos, ella diu que les primeres vegades només surten molt poquetes gotetes. Tant és la quantitat al principi. Aquestes gotetes són or pel nadó, és com si li donéssim caviar, algú molt, molt especial, que li anirà superbé, però només unes gotetes. És important explicar i que sapiguem que a les primeres vegades només surten unes gotetes, però aquestes gotetes valen moltíssim, perquè el fet de buidar ens farà omplir encara més. Llavors, el fet que hi hagi una sortida precoç, eficaç i freqüent del calostre farà que cada vegada hi hagi més.
frequently milk is expressed, the sooner milk comes in and the more milk is produced. Partners can help if mothers are too sick. Have the mother sit up so that gravity is working for her, not against her. Use gentle massage over the breast with hands, a soft baby brush, or a warm towel. It'll help get the milk beginning to flow. Already we can place fingers an inch away from the areola, making a C. Band-Aid markers make it easy to remember finger placement. I'm not going to get my fingers down here with a C. I'll keep them here so that the nipple is in the middle of my thumb and my pointing finger. Apply steady pressure inward towards the breasts, never massaging outward towards the nipple or the spoon. So back and then very gently together, and back and very gently together. And I don't expect to see anything in the beginning. So just know that in the very beginning, even when the baby nurses, she doesn't get anything. She's just beginning to sort of stimulate the milk to let down. And then, and the reason I just go very gently is so your breasts get kind of used to it. When I push back, I don't tighten up the skin, the dark skin. I don't pull like this. I just go straight back and together, and straight back and together. And then we'll get the milk flowing a little bit, and then I'll show you how to do it. And then we might as well start collecting a little bit. Yeah, sure. So remember when you try to do this yourself, that in the beginning, the milk didn't come very easily. And now it's coming very easily, okay? Think of press, compress, relax. Press, compress, relax. Press, compress, relax. Press, compress, relax. Nursing. That is just perfect. Wow, that's a lot. The more frequent hand expression is used, the easier it becomes, the earlier milk comes in, and the more milk mothers will make. The vials or syringes of milk can be collected in a cup of ice and taken to the nursery for the baby. After every breastfeeding, hand express and feed this to the baby from the spoon when she is propped up. The more milk a mother has, the easier for the baby to effectively breastfeed. Fixeu-vos, hi ha moltes coses aquí. Quan més sovint es fa, quan més precoç és i quan més eficaç, ens ha explicat la manera, i més freqüent, més fàcil és. No només pels nadons que estan malalts, que estan aneonats, per un bebè sa i de terme també. Llavors, més fàcil és, les primeres vegades costa una miqueta més, d'acord? Primer, aprendre aquesta tècnica d'extracció correcta i després, a poc, les primeres vegades, tot i que surt i costa, i és una miqueta, s'ha de tenir una miqueta més de paciència i això és important que totes ho sapiguem i que totes les mares ho sàpiguen també, que les primeres vegades no es desanimin quan facin una miqueta d'extracció i costi i necessitin una estoneta fins que comencin a sortir, que surtin unes gotetes. És important perquè que sàpiguen que aquestes gotetes, el fet de buidar el pit farà que hi hagi més augment i que aquestes gotetes són, or pel nadó, tant pel nadó que hi ha ingressat a neonats com pel nadó sa. Això també, aquest massatge precoç també es pot extrapolar, per exemple, si un nen és nascut a terme i està molt adormit i la primera hora o la segona hora, per exemple, tot i que està pell en pell, no s'acaba d'agafar, nosaltres podem començar a fer aquest massatge i aquesta extracció precoç de calostre, perquè quan més massatge fem, més estimularem, d'acord? I tornem una altra vegada precoç, freqüent i eficaç. Quan més aviat comencem, quan més freqüent sigui, més llet hi haurà. Llavors, us volia... Ja sé que és molt... Jo soc molt pesada amb això,
però trobo que és molt important que totes les mares, que tothom sàpiga que quan més aviat comencem amb aquesta extracció, quan més eficaç sigui, tant sigui el nadó o sigui de manera manual, més producció de llet hi haurà. Llavors, mare i nadó junts el més aviat possible, precoç, freqüent i eficaç. És veritat que us he mostrat l'extracció manual del calostre, no us he mostrat en cap moment un tirallets, perquè és més fàcil començar amb una extracció manual abans que amb un tirallets. A vegades els tirallets, les primeres vegades, entre que estan freds, fan soroll, poden arribar a fer una miqueta de mal. Les mares no entrem dintre d'aquest mode lactància, aquest moment que hem dit que ha de ser especial amb el nadó, de tenir el cervell vers el nadó, ple d'oxitocina. Algunes vegades amb el tirallet costa, les primeres vegades li pot desanimar. Llavors, és molt més fàcil aprendre a fer l'extracció manual primer i després, un cop, com hem vist, és més fàcil treure la llet, començar a utilitzar el tirallets. I després, òbviament, si hi ha qualsevol tipus de problema, doncs buscar ajuda o consell en els professionals. I per últim, volia dir-vos que hi ha el doctor Niels Bergman, que és tot l'iniciador del pell en pell, és el que va promoure més el pell en pell, que diu això, que la lactància, el pitjor enemic de la lactància és la separació. Doncs justament el que hem de fer és aquesta díada, mantenir-la unida el més temps possible. Si voleu saber més, us aconsello que aneu. He posat, això són estudis, però hi ha molt de Magical Hour, la primera hora del nadó. Podeu trobar aquests vídeos que jo us he posat per YouTube, són fàcils de trobar, per saber una miqueta més, i si no, no dubteu en contactar amb nosaltres. Moltes gràcies. Sí, no? Hola, moltes gràcies. Felicitats per la sessió que ens has fet. Ja tenim algunes preguntes. Una és, si la mare porta molta estona d'oxitocina sintètica o se li fa el bolus després del deslliurament, quantes hores es retarda la segregació de la seva pròpia oxitocina? Hi ha estudis que diuen que els nens perden l'instint de búsqueda del pit durant les primeres hores. És veritat que hi ha estudis en els que diuen que l'oxitocina sintètica pot interferir, però el nadó té un comportament innat. Llavors, com hem dit, el pell en pell al màxim temps possible, i si el nen en aquestes primeres hores no manifesta, està adormit o li costa una miqueta, el que sí que podem fer ja des del principi és ajudar-lo nosaltres amb aquesta extracció manual. D'acord? Però els nens instintivament, una mica abans o una mica després, mostrarà l'instint d'alletament. I l'oxitocina, durant un part, la dona produeix oxitocina pròpia, i després del part també, encara que hi hagi hagut també oxitocina en suero. Molt bé, moltes gràcies. Una altra pregunta. Val la pena estimular el pit abans del part, ja que estic de 33 setmanes i veig que ja tinc alguna secreció? En un principi, si és un embaràs normal, no hi hauria cap problema, tot i que s'aconsella esperar al moment del part. És normal aquesta segregació. Hem dit que des de la setmana 24 estem produint calostre i algunes vegades pot sortir una miqueta. Durant el part seria interessant de fer-ho, sí, per què no? Molt bé. Hi ha alguna pregunta més? Teniu algun dubte?
Bueno, de moment, tothom ho té molt clar. A vegades no hi pensem, trobo, amb aquesta extracció manual, que des que hi ha els tirallets, a vegades fem més per posar el tirallets que no pas a fer aquesta extracció manual. A vegades és la més, un cop, com ha explicat en el vídeo, un cop tenim una miqueta de pràctica és molt més fàcil, a vegades, que o fer l'estimulació primer i després posar el tirallets, que li facilita també aquesta extracció. Molt bé. De moment, doncs, no tenim cap més pregunta. Doncs, si hi ha alguna més que vulguis afegir, Irene? Per mi el més important i el que sí que volia fer palesa de la xerrada era això, que una extracció precoç, freqüent i eficaç amb aquest receptor, o sigui, el que fa és augmentar els receptors de prolactina, que seran els que marcaran la lactància cap a més endavant. El fet de no tenir aquesta sortida precoç marcarà que després hi hagi un abandonament de la lactància, que hi hagi un fracàs, no necessàriament, sempre quan des del primer moment que es pugui hi hagi aquesta sortida precoç, freqüent i eficaç. És veritat que l'hem posat 2 hores, perquè aquestes primeres 2 hores hi ha l'instint innat del nadó, però aquest instint innat seguirà estant. O sigui que no vol dir que el fet de tenir una separació les primeres hores i no hi hagi aquesta sortida precoç, freqüent i eficaç, les primeres hores hagi de significar una fallida més endavant, en absolut. Sempre quan des del primer moment que es pugui sigui freqüent, precoç i eficaç. Mira, tenim una pregunta. Una vez extraído manualmente este calostro, si lo tienes que dar al bebé enseguida y si lo tienes que guardar, ¿cuál es el mejor recipiente o cuál es la mejor forma para dárselo al bebé? Bueno, en un principi, si és el calostre, si és la primera presa, que hem dit que són gotetes, que és molt poqueta quantitat, es pot agafar amb una xeringueta, per exemple, si és a sala de parts, doncs amb una xeringa i després li podem donar... Òbviament podem posar el nadó al pit, si ha sigut un part autòxic, si el nen està a sobre de la mare i el nadó no ha respost, es pot fer aquesta extracció manual i la que es treu amb xeringueta donar-li al nadó. A vegades això en el nadó l'estimula a iniciar una lactància per si sol. Tenim una altra pregunta. Diu, moltes gràcies, enhorabona. Les clivelles, els primers dies, a què són degudes? Les clivelles els primers dies són degudes bàsicament a una mala posició del nadó, que la presa no és correcta. Llavors s'hauria de valorar aquesta presa que fos correcta per fer una presa eficaç. Llavors, una altra pregunta que ens han fet per una altra via és quin seria el tractament adequat per evitar les clivelles? Doncs que el nadó s'agafés al pit d'una manera adequada. Llavors, els professionals poden valorar, si està a sala de parts, doncs les llevadores poden valorar que aquesta presa sigui correcta. Normalment, les clivelles es formen perquè el nadó no s'ha agafat correctament. Després també ens preguntaven si hi havia alguna pomada o alguna crema que fos bona per al tractament de les clivelles. No, el que és bo per les clivelles és que la presa sigui bona i que sigui correcta. Després, és veritat que hi ha cremes que ajuden a hidratar la pell del mugró, però que no són la panacea. El que fa que no surtin clivelles és que el nadó s'agafi correctament al pit. Molt bé, tenim una altra que diu moltes gràcies, molt bona ponència, Irene. I en principi, doncs ja estaríem. Doncs moltes gràcies per totes les que heu fet preguntes i tu també, Irene, Lorente, per tota la teva presentació, que ens ha augmentat els coneixements que sens dubte ens faltaven. Mira, ara tinc una altra.
María José Rodríguez Martínez ens diu, si las horas de letargo se extienden demasiado, ¿se debería insistir que hiciera la toma? Home, s'hauria de veure perquè està tan adormit, potser perquè hi ha hagut alguna medicació de la mare, i llavors, en aquest cas, el que podríem fer és fer una extracció manual i llavors potser estimular-lo. Si hem agafat aquest calostre amb la xeringueta, potser estimular-lo donant-li aquest calostre que acabem de treure. Això a vegades, com hem dit abans, el que faria seria animar-lo a potser començar instintivament a buscar el pit. I si encara continua mig adormit, s'ha pres aquest calostre que li hem donat amb la xeringueta i nosaltres al mateix temps hem començat a estimular. I podem seguir fent aquesta estimulació manual mentre el bebè no faci per ell sol els moviments d'anar cap al pit. Després una altra pregunta. ¿Se recomienda usar las Silver Cups? En el cas entenc que seria per les clivelles. És una mica com la pomada. Jo crec que el primer seria mirar perquè com és la presa d'aquest nadó i que fos correcta. Si la presa del nadó és correcta, en un principi els Silver Cups són aquelles que són de plata, que serveixen també per curar les clivelles, crec. Però el que cura les clivelles és que el nadó s'agafi bé al pit. Què en penses de les mugroneres? Les mugroneres, com moltes altres coses, com molts altres utensilis, són una mesura provisional en el cas de la lactància i que ens poden ajudar, òbviament, com tots els... Però l'ideal seria que el nadó s'agafés al pit sense la mugronera. I llavors hem de buscar... Ja hem dit que el nadó té un instint natural d'agafar-se al pit, hauríem de promoure això, fent molt pell a pell, buscar i facilitar-li la presa al nadó, potser buscant posicions en què ell li sigui més fàcil agafar el pit. Òbviament, si es necessiten les mugroneres, hauríem de valorar l'ús d'aquestes mugroneres, però el primer seria que el nadó s'agafés al pit sense. Molt bé. Doncs jo crec que ja estaríem. Ara ja portem una hora, doncs ja podríem donar per finalitzada. Doncs bé, moltes gràcies a tothom que s'ha connectat i a tu també, Irene, com no, per la teva presentació. Moltes gràcies. Fins una altra i bona setmana de l'alletament matern per tothom. Vinga, gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.